14è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al Govern sobre el procés per constituir una banca pública al servei dels interessos col·lectius, presentada pel grup mixt. Té la paraula per exposar la interpel·lació per un temps màxim de 10 minuts el senyor Quim Arrufat. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, crec que no és cap notícia nova ni cap conclusió pròpia nostra que el sistema financer privat i bàsicament especulatiu no respon ara per ara als interessos col·lectius. No respon a les necessitats col·lectives, sinó exclusivament als interessos privats articulats a partir de la premissa d'obtenir el màxim benefici en el període més curt de temps possible, amb independència de com s'obtingui aquest objectiu. Aquest principi ha quedat constatat des que va esclatar la crisi financera el 2008 i a l'estat espanyol encara amb major cruesa. Durant les últimes 2 dècades, la banca privada i també les caixes d'estalvi, i des de la perspectiva única d'obtenir el màxim benefici possible, van apostar per afavorir quasi exclusivament l'especulació immobiliària via concessió massiva de crèdits a promotors, immobiliàries i constructors i via hipoteques a les famílies en comptes de destinar-los a aquells sectors que abasteixen una economia productiva assentada en el territori. El 2008, els crèdits concedits pel sistema financer espanyol a la construcció i l'activitat immobiliària van sumar 469.880 milions d'euros, el triple del finançament atorgat a la indústria. En paral·lel, al 2007, els beneficis dels bancs i caixes van sumar 25.112 milions d'euros. Per tal de suplir les necessitats de diner per atorgar crèdit, perquè l'estalvi intern era absolutament insuficient per satisfer aquesta necessitat desbocada de capital per inflar la bombolla immobiliària, el sistema financer espanyol va emprar 2 mecanismes. Primer, recórrer als mercats internacionals, en especial Alemanya, França i Bèlgica, que van obtenir sucosos beneficis de l'especulació urbanística i immobiliària executada a l'estat espanyol, i segon, crear complexes instruments financers, les participacions preferents i el deute subordinat. Entre el 1996 i el 2010, a tall de dada, el conjunt d'entitats financeres van obtenir uns beneficis de 169.281 milions d'euros, segons el Banc d'Espanya. En contrast amb aquesta dada, des de 1999 els bancs i caixes han rebut ajudes per valor de 185.518 milions d'euros, dels quals 174.000 són ajudes públiques aportades pels contribuents de l'estat espanyol i de la Unió Europea. D'aquesta manera, 1 de cada 3 euros d'augment del deute respon al rescat de la banca. Aquesta estratègia comercial de la banca privada, al contrari del que pregona el discurs dominant, no s'ha d'analitzar des de la perspectiva de la imprudència o la temeritat, sinó tot el contrari. Respon a un posicionament ideològic concret i ben definit. El paradigma segons el qual amb la recerca i la promoció exclusiva de l'interès particular s'aconsegueix també satisfer l'interès general. Aquest és el puntal de la ideologia conservadora que avui governa Europa i les institucions de la Unió Europea. Arran de la crisi que es va desencadenar el 2008 i la fallida del sistema financer, es va engegar una transferència massiva de diners públics a la banca privada per tal de recapitalitzar-la. Aquesta estratègia s'ha traduït en una retallada majúscula de serveis bàsics com l'educació, la sanitat, la dependència o del poder adquisitiu dels servidors públics. Aquest procés de transferència de les rendes del treball al sistema financer privat ha provocat l'empobriment de les classes populars i l'enriquiment de les benestants i, en conseqüència, un augment de la desigualtat social. Segons les dades d'Eurostat del gener del 2013, l'estat espanyol és el segon país més desigual de la Unió Europea, només superat per Lituània, si es relaciona la renda disponible del 20% més ric amb el 20% més pobre. La premissa de concebre el sistema financer privat com a intermediari entre l'estalvi i la inversió productiva ha canviat radicalment. Aquesta tasca tradicional de la banca ha quedat en segon terme, perquè els bancs s'han convertit en els subministradors principals dels fons pels mercats especulatius. Així, per exemple, i també a tall de dada, i segons Tax Justice Network, el Banco de Santander el 2010 va gestionar 195.000 milions d'euros en paradisos fiscals. La conseqüència directa de l'esclat de la bombolla immobiliària i la implosió del sistema financer ha estat la destrucció de 3 milions de llocs de treball i l'execució de més de 400.000 hipoteques a l'estat espanyol, però també la no concessió de crèdits a l'activitat productiva. Avui, milers de petits tallers i empreses tanquen per manca de finançament mentre la banca i els grans conglomerats empresarials no paren d'acumular beneficis. Vers aquesta realitat, l'única garantia per poder disposar de crèdit a mans del teixit productiu i dels beneficis col·lectius és la constitució, i ja anem amb molt de retard, d'una banca pública. Una possibilitat perfectament viable, com ho demostren experiències internacionals, per exemple, als Estats Units d'Amèrica.
l'estat dels Estats Units, que gaudeix de l'economia més eficient, amb el major percentatge de persones ocupades i amb menys desocupats, només el 3,3% de la població, salaris més elevats i amb major superàvit de vendes, és Dakota del Nord. I la raó no és pas que disposi de petroli, sinó d'una banca pública potent. Tots els ingressos que rep l'Estat els diposita en aquest banc, el qual persegueix ajudar l'economia de l'Estat i té absolutament prohibit invertir fora de l'Estat i practicar comportaments especulatius. A més dels Estats Units, a Europa el país que té millors indicadors socials i econòmics és Noruega, que és un dels pocs països europeus que té un banc públic. L'àmbit financer ha esdevingut una part central de l'entramat econòmic de la societat. El protagonisme i la centralitat que les finances han assumit en el capitalisme, sobretot a partir del procés de reestructuració econòmica iniciat durant la dècada dels 70, han fet que aquestes s'allunyessin de forma radical del paper que haurien de jugar en la dinamització d'una economia equilibrada, centrada en satisfer les necessitats humanes i d'acord amb els equilibris ecològics del planeta. En l'objectiu de recuperar el control sobre l'àmbit financer i entroncar-lo en una activitat econòmica sana i equilibrada, la banca pública hi hauria de jugar un paper estratègic. Per exemple, i com a objectiu principal, garantir la suficiència de recursos financers per tal d'engegar i sostenir totes aquelles activitats econòmiques, el desenvolupament de les quals estigués d'acord amb els objectius de desenvolupament estratègic de la societat. Així doncs, la banca pública hauria d'esdevenir un dels instruments principals a l'hora d'ajudar a plasmar de manera efectiva aquests eixos centrals de desenvolupament. Eixos centrals de desenvolupament que haurien d'esdevenir la força tractora alhora que elements arrossegadors de la dinàmica econòmica i productiva del país. Al nostre entendre, els objectius de desenvolupament estratègic de la societat serien tots aquells que, definits de forma el més participativa i democràtica possible, s'orientessin a satisfer les necessitats de la població en un entorn productiu ecològicament viable. Així doncs, caldria que les activitats que rebessin el suport financer públic estiguessin subjectes a determinades condicions. Fixar llocs de treball de qualitat, condicions de treball i salaris dignes. Aconseguir iniciar i o aprofundir en el desenvolupament local i territorial. Això significaria esdevenir motor o ajudar a consolidar processos productius dinamitzadors de la vida econòmica i social de determinats territoris, alhora que es potenciessin a partir de la riquesa i potencialitats endògenes. Desenvolupar la seva activitat sense impacte destructiu sobre el territori i els ecosistemes. Un element positiu a l'hora d'aconseguir finançament seria la possibilitat que els projectes econòmics avancessin envers la racionalització energètica, cap a un nou model energètic renovable o esdevinguessin potenciadors de la riquesa i el patrimoni natural i cultural. Avançar, finalment, també cap a formes de propietat democràtiques. Un element central que caldria potenciar a través del suport financer públic seria el fet que les formes de propietat generades pel desenvolupament de l'activitat econòmica esdevinguessin de tipus cooperatiu, de propietat municipal o altres modalitats de democratització de la propietat. En definitiva i en conclusió, volem fer incidència en el fet que portem 5 anys de crisi del sistema financer basat gairebé exclusivament en l'especulació i en el rèdit fàcil i ràpid. 5 anys en el qual els poders públics han estat incapaços de generar una alternativa o de començar a generar els instruments per revertir aquesta situació. L'única acció pública que s'ha fet davant de la crisi absoluta del model econòmic basat en l'especulació ha estat transferir rendes del treball al capital financer per tornar-lo a situar en posició de domini, de poder i de capacitat de tornar a activar ell sol l'economia i amb els seus criteris. És obvi que aquest model no ha funcionat, o sí que ha funcionat. Sí que ha funcionat en detriment del 99% i en benefici de l'1% propietari d'aquest sistema econòmic, ideòleg d'aquest sistema econòmic. Però per a la majoria de la societat no ha funcionat. No funciona i no s'estan posant des dels poders públics cap instrument al servei de revertir aquesta situació. No s'està prenent cap mesura a l'alçada de la crisi i a l'alçada de la desfeta de la ideologia i dels mecanismes de l'economia financera especulativa. I per això proposem, i no som els primers, com tampoc serem els últims, però comença a ser greu l'absència, la incompareixença del poder públic per generar aquesta alternativa. Proposem la creació d'una banca pública que respongui a la necessitat de generar economia productiva, a la necessitat de fer una transformació econòmica i a la necessitat d'introduir conceptes d'ètica i de justícia social en el sistema financer. Ètica, i amb això acabo aquesta primera intervenció,
són conceptes molt senzills que fins i tot no hauríem d'estar ni tan sols proposant nosaltres, hauria d'estar proposant la majoria parlamentària d'aquest país i d'altres països i del país veí. Ètica en l'estalvi i ètica en la inversió. Hem de tenir el dret, com a mínim, els i les ciutadanes, de tenir els estalvis fora del sistema especulatiu, de no participar ni per activa ni per passiva en aquesta economia salvatge de l'especulació financera. I hem de tenir el dret de tenir unes estructures democràtiques i transparents que tinguem com a un mínim de certesa que estan actuant en benefici de la majoria i no en benefici de la minoria. I hem de tenir, i amb això acabo, ètica també en la inversió. No podem permetre que la major part de diner que circula s'inverteixi en activitats que no juguen en benefici de la majoria, que destrueixen el territori, que generen precarietat laboral i que ens porten a situacions com l'actual, amb l'atur que tenim i amb la situació de recessió econòmica a la que ens han abocat i a la que ens presten o la que ens prometen pels propers anys. Moltes gràcies. Per respondre té la paraula l'honorable senyor Andreu Mas Colell, conseller d'Economia i Coneixement. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor diputat. És ben cert que en el funcionament de l'economia hi ha un lloc i un lloc significatiu i important per la banca pública. Encara ho és més amb les situacions de crisi com l'actual. I són molts els països que disposen de banca pública, com bé ha assenyalat el senyor diputat, i de fet fins i tot l'Estat, el Regne d'Espanya, disposa d'una banca pública, en aquest cas concret l'ICO. Nosaltres, a Catalunya, en la nostra dimensió i amb les nostres limitacions, que evidentment no són autoimposades, també tenim una institució financera pública, de la qual vull parlar en aquesta primera part. A la segona part de la interpel·lació parlaré dels reptes jurídics, etc., que té plantejats. Aquesta institució financera pública és l'Institut Català de Finances i, per tant, dedicaré aquest període a explicar-los què està fent l'Institut Català de Finances. Recordem, va ser creat l'any 85 i és una entitat de dret públic de la Generalitat de Catalunya regulada per llei. Des de fa aproximadament 2 anys i mig, al principi de la legislatura prèvia, s'ha fet una reorientació de les activitats creditícies de l'Institut Català de Finances cap a la petita i mitjana empresa. Per 2 raons. Una, perquè és evident que en aquests moments de la crisi hi ha una limitació de crèdits, un ofec de crèdit a la petita i mitjana empresa i que, per tant, convé des de la Generalitat focalitzar tots els esforços cap a la mateixa i, en segon lloc, perquè també hem pensat que aquest és un àmbit en el qual podem fer una diferència i és un àmbit important, molt important, per l'economia de Catalunya, on la petita i la mitjana empresa són part important del teixit més dinàmic i exportador de l'economia. Resumeixo, doncs. En els 2 darrers anys, l'ICF, juntament amb Avalis de Catalunya, que és la Societat de Garantia Recíproca de Catalunya, ha finançat més de 8.500 empreses per un import global de més de 1.700 milions d'euros en el marc del seu pla d'actuació 2011-2012. D'aquestes més de 1.700 milions d'euros, més de 1.500 corresponen a préstecs i avals per al finançament d'inversions i circulant.
116 s'han destinat a préstecs per a socis i accionistes per ampliacions de capital de les seves empreses, millorant així la seva solvència, i 74 milions han estat compromesos en capital risc i préstecs participatius en empreses de nova creació o empreses amb alt potencial de creixement, com a mostra clara del suport d'aquest govern a l'emprenedoria. El 98% de les empreses beneficiàries del finançament de l'ICF durant aquest període han estat pimes i autònoms. L'1% correspon a empreses mitjanes grans i l'1% restant a empreses vinculades al sector públic. En aquest sentit, i d'acord amb els objectius del Pla d'actuació 2011-2012, l'ICF ha anat reduint de manera gradual el finançament al sector públic per tal de focalitzar-se en el teixit productiu del país i contribuir així a la reactivació de l'economia catalana. Pel que fa a l'import global del finançament aportat per l'ICF durant aquest període, el 84% ha anat adreçat a pimes i autònoms, el 12% a empreses mitjanes grans i un 5% al sector públic. Això és finançament. Les xifres que els he donat abans eren el compte d'empreses. En etapes anteriors, l'ICF donava crèdits a menys empreses, principalment mitjanes i grans. Ara, l'ICF arriba i dona crèdit a més empreses, sobretot pimes i autònoms, distribuint així millor els recursos. De fet, l'import mitjà de finançament del període 2011-2012 és de 200.000 euros per operació. Tal com els he comentat, durant aquest període el conjunt del grup ICF ha centrat la seva activitat en el finançament d'inversions i circulants per al teixit empresarial, a través de préstecs directes, préstecs de mediació amb altres entitats financeres i aval, i el finançament de socis i accionistes per tal de capitalitzar les empreses i millorar-ne la solvència. És molt important, i això es veu particularment en èpoques com l'actual, que les nostres empreses tinguin uns coeficients de capitalització en mitja més gran de la que tenen. Per tant, aquest tema també s'ha adreçat des de l'ICF. L'ICF també ha treballat i treballa colze a colze amb els diferents departaments de la Generalitat per impulsar vies de finançament per a sectors concrets. Tal és el cas del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, amb el qual s'han dissenyat línies de finançament per al sector primari i agroalimentari, especialment arran de la integració de l'Institut Català de Crèdit Agrari per part de l'ICF l'any 2011. També hi ha una estreta relació amb el Departament d'Empresa i Ocupació, en què s'han posat en marxa línies per financiar projectes d'innovació i internacionalització de l'àmbit del turisme o per al col·lectiu dels autònoms, el comerç i l'economia social. Actualment també s'està treballant amb el Departament de Cultura per tal de facilitar l'accés al finançament de les empreses i indústries culturals, tant circulant com capital. Una altra activitat en la qual l'ICF està focalitzant els seus esforços és en el suport a l'emprenedoria i als projectes amb alt potencial de creixement. Això ho fa sobretot a través de l'activitat de capital risc, els préstecs participatius i la coinversió. En aquest àmbit, la participació de l'ICF a través de la societat del grup dedicades a aquesta activitat, ICF Holding i IFEM, és de col·laboració i complementarietat amb el sector privat, en aquells segments en què s'identifiquen buits del mercat en l'oferta de capital per a les empreses. Les actuacions del grup en aquesta matèria pretenen crear un efecte catalitzador i multiplicador dels recursos destinats a cada iniciativa i impulsar la incorporació del sector privat, de manera que sigui aquest sector qui satisfaci les necessitats de cada segment. Actualment, per cada euro que l'ICF compromet en capital risc, n'aixeca 5 d'inversió privada. Potser he de fer constar que l'IFEM compta amb una participació de la Unió Europea. Així, els compromisos en capital risc acumulats de l'ICF, 157 milions d'euros, i altres inversors en instruments de capital risc, a hores d'ara suposen més de 795 milions d'euros d'inversió,
el 50% dels quals ja s'han invertit en projectes d'emprenedoria i en empreses amb alt potencial de creixement. Durant el període 2011-2012, el grup ICF, a més, ha creat una línia de préstecs participatius basats en la coinversió en Business Angels dotada amb 12,2 milions d'euros, el Fons Capital MAP, dotat amb 10 milions d'euros per ampliació de capital en el mercat alternatiu borsari i el Fons Capital Expansió, dotat amb 20 milions d'euros per a projectes d'internacionalització i consolidació per a empreses que facturin entre 10 i 100 milions anuals. Per facilitar l'accés al finançament de les empreses, l'ICF també ha potenciat durant aquest període el portal web de l'entitat, a través del qual qualsevol empresa catalana o amb seu a Catalunya pot realitzar directament una petició de finançament. Així mateix, i amb l'objectiu d'acostar l'ICF al territori i a les empreses, l'ICF ha creat una xarxa de promotors financers arreu de Catalunya per donar a conèixer a les empreses les opcions de finançament al seu abast. Actualment aquesta xarxa està formada per més de 80 entitats. Paral·lelament, l'ICF ha impulsat la col·laboració amb entitats involucrades en el finançament de pimes i autònoms a través de la signatura de convenis amb entitats financeres, associacions empresarials, consultores i xarxes de Business Angels. Els principals Per al 2013, tot i l'actual conjuntura, l'ICF està explorant i ampliant noves vies de finançament i captació de recursos per a la seva activitat. Continuaré en el període posterior. Per la rèplica té la paraula el senyor Quim Arrufat. Home, senyor conseller, haguéssim agraït que se centrés més en la nostra exposició i no en la descripció de les operacions de l'Institut Català de Finances, que ja hem sentit en altres ocasions i que ja podem analitzar per compte propi. Però és significatiu que a l'hora d'anar descrivint l'activitat de l'Institut Català de Finances com si fos, diguéssim, la banca pública ja existent i que, per tant, la nostra exposició sobrés i la nostra necessitat sobrés. Ja hi ha aquest Institut Català de Finances, ha parlat de 1.700 milions, de 795 milions, de 12,2 milions, de 8 milions. La dimensió de la crisi ens sembla que a nosaltres que sobrepassa molt, absolutament molt, la mancança d'instrument financer públic sobrepassa molt la capacitat actual de l'Institut Català de Finances. Crec que això hi estarem tots d'acord i que per tant el que requeriríem o el que entenem nosaltres que falta per omplir un buit enorme en aquest sentit és un instrument financer públic que parteixi en primera instància de la captació d'estalvi en el propi país i que en segona instància intenti més endavant entrar en els mercats internacionals per poder operar com una banca amb tots els condicionants, una banca pública, com una banca a tots els efectes, però des dels condicionants i des dels requisits que nosaltres explicàvem abans, bàsicament d'ètica, d'economia productiva, de sostenibilitat ecològica i de democratització de l'economia. Per a la candidatura d'Unitat Popular i per fer propostes pràctiques que traslladarem en forma de moció d'aquí 2 setmanes, en el proper ple, nosaltres entenem que com a ciutadans tenim ja una banca pública, que no seria l'Institut Català de Finances en primera instància, sinó que és Catalunya Banc, que és bàsicament una banca nacionalitzada, és una banca que hem pagat entre tots i totes i que caldria recuperar perquè juntament amb l'Institut Català de Finances i efectivament juntament amb Avalis formessin el que hauria de ser un instrument públic financer, un instrument que respongui a tots els criteris i a totes les necessitats que hem exposat en la primera part. Voldríem fer esment també o explicar que en termes polítics la necessitat de començar a estudiar des de ja la possibilitat de la fusió d'aquestes 3 entitats, de recuperació per part
de la Generalitat de Catalunya Banc haurien de servir, o sigui, haurien de ser una qüestió urgent, haurien de ser una qüestió en la que s'estigués treballant. Nosaltres entenem que aquest banc públic que hauríem de crear hauria de tenir una participació majoritària de la Generalitat, però no única, que hauria d'estar governat de forma democràtica i que a més hauria de comptar amb un instrument, hauria de comptar amb aquesta aportació d'aquesta incorporació de Catalunya Banc, que se li hauria de reclamar al FROB, justament, que hauria de venir, igual que està fent, sabeu que és un banc que està a la venda per €1, igual que està fent amb fusions o amb la seva venda en altres bancs, hauria de poder ser venut a la Generalitat net dels actius tòxics, perquè justament això és com s'està reestructurant el mapa bancari a l'estat espanyol, de moment només en benefici de la banca privada que se n'han sortit de la crisi i que ja està guanyant més diners, però que hauria de ser utilitzable el mateix mecanisme perquè aquesta banca fos recuperada de forma pública, perquè en realitat hem estat tots nosaltres qui l'hem pagat i qui l'estem pagant, i per tant hauria de ser de justícia que a l'hora de retornar Catalunya Banc també se li reclamés al FROB i a l'estat espanyol que ens retornés la part proporcional dels impostos dels catalans i catalanes que han anat destinats a salvar aquesta banca. I finalment, que seria estratègic que en la recuperació d'aquesta banca privada, nacionalitzada i per tant entenem nosaltres legítimament recuperable pel poble, vinguessin amb ella els més de 30.000 pisos que té en propietat i actualment buits aquesta banca perquè puguin ser posats a disposició en forma de lloguer social i d'acord amb les necessitats d'habitatge de la població pogués ser posat a disposició de la ciutadania per pal·liar aquesta espècie de desnonament col·lectiu i massiu que s'està donant entre la nostra població per part d'aquesta banca recuperada amb diners públics. Moltes gràcies. Té la paraula per la rèplica l'honorable senyor Andreu Mas Colell, conseller d'Economia i Coneixement. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, vostè ha començat la seva segona intervenció, jo he parlat de coses grans i ambicioses i tu em parles de coses petites i limitades, i jo li haig de dir que sí, i jo li he parlat de coses petites i limitades, no perquè pensi que les coses petites i limitades són les que ens corresponen, sinó perquè són les que són. Com vostè sap, nosaltres volem tenir una Catalunya que sigui un estat amb tots els ets i uts, o amb menys, amb més ets i uts dels que té en aquests moments. I és evident que amb aquesta perspectiva del dret a decidir, amb el qual a l'hora de decidir la nostra posició és clara, hi entra una acció, l'acció normal pública en el sistema financer que tenen tots els estats amb ets i uts. Mentrestant, tenim una institució que no és negligible, que distribueix milers de milions d'euros i que convé tractar amb cura. I per tant continuo amb aquesta institució, que és el que tenim, i li presento algunes de les realitats i dels reptes. En primer lloc, l'ICF és una institució amb un nivell de solvència molt alt, per als índexs de solvència 24,3%, o sigui, una institució amb una salut econòmica de ferro. Quina és una de les limitacions, que he dit de l'ICF? Fixi's que mai m'he referit a l'ICF com un banc. L'ICF tècnicament està sectoritzat per al Banc d'Espanya com una entitat financera no monetària. És l'única que hi ha o que queda a l'estat espanyol. Això vol dir, en particular, que no és un banc. L'INCO, per exemple, és un banc. L'ICO és un banc, però l'ICF no ho és. Evidentment, ho hem sol·licitat, ha sigut objecte d'acció parlamentària, i això és quelcom que no s'ha aconseguit o no s'ha aconseguit encara.
L'ICF, naturalment, donades la seva activitat i el seu nivell de solvència, no està inclòs en el SEC 95 i el 2011 l'Eurostat va confirmar la classificació de l'ICF com a entitat no inclosa en el sector públic de la Generalitat, com ha de ser. Això no vol dir que la percepció en el sistema financer és que és una entitat pública de la Generalitat, com és, i això sigui un entrebanc en aquests moments, evidentment no volguts per el govern de la Generalitat de Catalunya, sigui un entrebanc per l'expansió i la capitalització de l'Institut Català de Finances, que dit sigui de passada, com que no és un banc, no té dipòsits. Per tant, el sector públic, nosaltres no podem dipositar res a l'ICF perquè no hi ha dipòsits a l'ICF. Per tant, aquest seria el repte principal, com poder expandir la tasca molt positiva que està fent l'ICF. Això requeriria capitalització o capitalització amb socis externs o capitalització des de la Generalitat, que en aquests moments, i donada la situació fiscal, se'ns fa difícil. Aquesta és, per tant, el repte principal que la institució té en aquests moments. L'aspecte jurídic, de la configuració jurídica i l'aspecte de capitalització, però vaig constar que la situació actual és de solvència molt considerable, però ens agradaria que pogués ser més gran. En tot cas, els objectius de l'ICF per aquest 2013 continuen sent els de facilitar l'accés al finançament de les pimes i autònoms de Catalunya a través de la concessió de préstecs i avals, operacions de capital risc i préstecs a la capitalització d'empreses. I estic d'acord amb vostè a veure si arriba un dia, i que no trigui gaire, en què puguem parlar de coses de més volum i envergadura sota la responsabilitat de la Generalitat. Moltes gràcies.